La polèmica torna a les eleccions nord-americanes. El candidat líder en les enquestes d'intenció de vot a les primàries de Carolina del Sud, Donald Trump, ha estat acusat pel papa Francesc d'anticristià. Connectem amb la nostra corresponsal a Washington, Andrea Massot. A un dia del caucus demòcrata a Nevada i de les primàries republicanes a Carolina del Sud, els candidats a les presidencials intensifiquen les seves estratègies. I, de nou, Donald Trump arriba als titulars en polèmica, aquesta vegada per l'intercanvi de declaracions amb el papa de Roma. Francesc I va afirmar que no era cristià que una persona volgués aixecar murs en lloc d'establir ponts, a la qual cosa Trump va contestar que era disgraceful, és a dir, vergonyós, que el papa qüestionés la seva fe. Així, el bilionari es reafirmava com a cristià i acusava el papa de ser una persona política. Tot i això, Trump continua liderant les enquestes d'intenció de vot amb un 35% de suport, seguit per Ted Cruz, que estaria al 20%, i Marco Rubio, amb un 17% de vot.